Care Barcelona es dedica a construir barcos d'alt rendiment, és a dir, barcos ràpids. Els objectius de Care són revolucionar el mercat marítim amb petites embarcacions de passatge que aconsegueixin transportar gent en trajectes curts, mitjançant barcos petits de planeig que corrin amb una gestió molt eficient del combustible i això està carregat de futur. Nosaltres estem posant-hi una investigació, uns materials, uns estudis i després una passió també, no? O sigui, és una cosa que ens apassiona, que ens agrada, que el tema de la velocitat és un tema que el cuidem, que els barcos realment siguin ràpids, no siguin només en teoria, i això és el que ens està portant clients, no? Que fem un barco millor que el que hi ha. Són barcos professionals que fan moltes hores, necessiten no solament ser forts, sinó durar en el temps, no? I això es aconsegueix amb els materials que nosaltres utilitzem. Que passin 10 anys i el barco estigui pràcticament impecable. El barco de passatger nostre, en quant a seguretat, és molt més segur que els barcos que es fabriquen. Llavors nosaltres també hem aplicat molta part estètica en els barcos, no solament tècnica. Tenim barcos per busseig, per activitats, diguem, lúdiques, no? Després tenim els barcos de passatgers i després tenim els barcos de particular de gamma alta. És a dir, que els mateixos barcos, sempre, si tenim un client que ens el demana, li vestim una mica a gust, no? És a dir, si algú vol un iot particular, doncs el podem fer. Care Barcelona és un compromís amb la qualitat, amb la seguretat dels barcos, amb un disseny superior i amb una tecnologia superior que et dona una velocitat molt important. És un barco que té adrenalina.